Avui anirem a la Coma de la Llosa i passarem pels pics que l'envolten. Les dues puntes de les falses piques roges, primer al sud, després al nord, el Puig de la Cometa, el Puig Peric i el Pic de la Portella Gran. Entre la gran Coma de la Grava i el Puig Peric hi ha una petita coma anomenada la Coma de la Llosa. Hem deixat el cotxe a l'estany de la Bullosa i anirem vorejant-lo fins a enllaçar amb la Coma de la Grava. L'estany de la Bullosa, un dels estanys més grans del Pirineu, més de 4 quilòmetres de llarg. Trobem les primeres indicacions que ens menen cap a la Portella de la Grava. De moment l'agafarem. Aquí ja veiem el Puig Peric. En lloc de tirar cap a la Balmeta, primer farem un trosset cap al camí cap al Coll de la Grava. I una mica més endavant ja farem directament a buscar la Coma de la Llosa. Tot i que en el mapa semblaria un camí més directe, no val la pena fer-ho i és millor anar en direcció primer cap a la Balmeta i llavors agafar direcció a la Portella Gran, que és com ho farem de baixada. Aquí al fons ja podem veure les falses piques roges, els primers objectius. Ja som a la Coma de la Llosa i els seus estanys. I aquest és el llom pel que pujarem a les falses piques. En principi avui teníem previst fer una sortideta més curta, cap al pic de Casalassis, però veient els que érem, finalment la Montse s'ha inventat aquesta sortida a la Coma de la Llosa. Acabem de passar a l'estany de la Llosa i a l'estany de baix i ja ens enfilem cap a les falses piques roges. Aquestes primeres agulles les hem deixat i hem pujat pel segon llom, doncs no sabem exactament si tindrem temps de fer-ho tot. Ja som al primer cim d'avui, el pic sud de les falses piques. Vinga, el primer d'avui. I si saludeu a la càmera? Però fa 10 minuts que estic aquí gravant. En Josep ha volgut anar a comprovar aviam com estaven les agulles i ha vist que sí que era impossible haver-les fet. Aquí començarem a crestejar. Anem a buscar el cim nord. Aquesta petita carena se separa de la carena principal que ve del Puig de la Grava i va fins al Peric i separa la Coma de la Llosa de la més gran Coma de la Grava. Una última pujadeta i ja serem al cim nord de les falses piques roges, 2711. I ara seguirem crestejant en baixada a buscar el coll que hi ha entre les falses piques i el Puig de la Cometa. Aquest serà el tram més crestero del dia. Estem just per sobre de l'Estany Blau, amb el seu característic passadís que separa les dues parts de l'estany. Aquí tenim els estanys de la Llosa, a l'Estany Blau amb el Pic de la Portella al fons, a l'Estany Blau petit just a sota del Puig Peric i a l'altre costat de l'aresta a l'Estany de la Grava, ja a la Coma de la Grava. Aquí a sota mateix ja veiem el coll.
Acabarem el tram més divertit de la cresta i un cop al coll ja només ens quedarà pujar per un llom fins a dalt al Puig de la Cometa. Al cim de la Cometa. El Puig de la Cometa. Ja portem 10 quilòmetres i encara no som a la meitat. Allà veiem clarament les falses piques per on acabem de pujar. Baixarem de la Cometa seguint la carena que tanca la Coma de la Llosa. Anirem a buscar el profund coll que hi ha just a sota del pic de la Portella Gran. Quan avui hem pujat al cotxe no sabíem exactament a on acabaríem anant. La sortida que hem acabat triant sabíem que era llarga, però també sabíem que un cop passat les falses piques ens permetria per molts llocs poder baixar a la Coma de la Llosa si el temps no ens permetia acabar tota la volta. Passem als indicadors de la reserva d'Orlú. Aquí tenim la carena que hem anat seguint i el Puig de la Cometa. Superem el coll per sota de 2.600 i ja de seguida comencem a pujar, primer per aquest llom, però de seguida ens enfilarem a la cresta. El tram de cresta que porta al pic de la Portella Gran és fàcil i divertit. Vinga, ja hi som. Ja hi som. Al pic de la Portella. La Portella Gran i ens en anem a crestejar cap al Puig Peric, el Peric Gran també. Doncs sí, tornem a fer la cresta de baixada un altre cop al coll per enfilar-nos seguidament al Gran Peric. Al pic de la Portella, ja som al coll i ja pugem cap al Puig Peric. Molt bé, molt bé. Ja som al Puig Peric, un clàssic, el nostre cinquè d'avui. El Gran Peric. De moment, gairebé 14 quilòmetres. Allà al fons ja veiem l'estany de les Bulloses. Anem cap allà. Anirem baixant per aquesta cresta carena, només amb algunes petites dificultats, com aquesta petita bretxa. Magnífic, l'estany de les Bulloses des d'aquí. Un últim cop d'ull a la Coma de la Llosa. Allà veiem les falses piques, al fons de tot el Puig de la Cometa i a la dreta el Gran Peric, que ens tapa el Puig de la Portella Gran que queda més al fons. Ja només ens queda travessar l'estany de la Bullosa. Finalment hauran estat uns 1.500 metres de desnivell en 22 quilòmetres i unes 9 hores i quart. Un dia extraordinari.